L'empresa Meta tanca els seus metauniversos. El projecte d'extracció de diners dels ximples ha complert el seu termini. El 2021, Mark Zuckerberg va decidir de sobte que la gent estava preparada per portar un dispositiu pesat a la cap i submergir-se durant molt de temps en la virtualitat. Sembla un joguet de construcció infantil barat. Mark Zuckerberg convencia els inversors que molts usuaris viurien i treballarien en els seus mons virtuals. El cap d'una gran empresa va dir que és un nou pas fonamental en el desenvolupament d'Internet. Com a prova de la seriositat de les seves intencions, va renombrar el conegut a tot el planeta Facebook amb la paraula desgastada Meta. És sorprenent que la direcció d'una gran empresa, on haurien d'estar persones molt intel·ligents i experimentades, hagi acceptat una estratègia així. Encara que s'han fet intents de crear espais virtuals durant molts anys, i cada vegada sense èxit. La companyia Sony ha fracassat. Res no va sortir bé per l'empresa Google. Tots els nombrosos projectes per crear mons tridimensionals universals han fracassat. Ni tan sols el confinament durant la pandèmia no va ajudar. Les persones s'hi neguen obstinadament a traslladar la seva vida i feina a un espai virtual de titelles. L'avantatge d'Internet és que les distàncies desapareixen. Les metaverses tridimensionals només dificulten la transmissió d'informació. És ximple entrar en una escena tridimensional només per a xerrar per text. La videoconferència amb un avatar tridimensional és el súmmum de l'idiotisme. Per tant, tots els intents de crear un metaunivers han estat infructuosos. Començar un projecte així era inútil, acabarà en fracàs. Per què el Consell d'Administració de l'empresa Facebook va acceptar un pla costós que acabarà amb un fracàs previsible? Perquè tenien una novetat. Una olla al cap. Olles per portar al cap. Encara ningú no les ha venudes als ximples, Mark Zuckerberg és un veritable geni. El benefici financer de les grans empreses no depèn del que realment fan, i depèn de quants nous crèdits atrauen i quantes accions emeten. Per atraure l'atenció, cal entusiasmar el públic amb novetats interessants. Com a xarxa social, Facebook fa temps que s'ha topat amb un límit. Tot el que es pot imaginar s'ha imaginat i s'ha dut a terme. Facebook s'ha convertit en un monstre de frens, que no es pot millorar. Ha passat una sèrie d'escàndols relacionats amb la censura, els bloqueig i la divulgació d'informació personal dels usuaris. Per descomptat, Facebook és insubmergible, és massa gran. Però cal atraure inversors amb novetats atractives. No importa què passarà després amb les noves direccions. Zuckerberg ha concebut un projecte a gran escala. Diu que farà una veritable revolució a Internet? És interessant? Té sentit invertir al començament? No només Facebook, sinó també altres empreses han guanyat força diners venent virtualitat. Sota els crits que aviat la gent es traslladarà a mons virtuals, es venia buit a preus alts a idiotes àvids. Volem viure i treballar allà, portant un pesat cubell sobre el cap. Els periodistes entretenien el públic amb discussions i animaven els idiotes a invertir diners. L'objectiu real de les metauniverses de Zuckerberg és atraure inversors i entretenir la humanitat. I tot ha sortit bé! La tasca s'ha completat amb èxit! Es pot tancar, el projecte ha complert la seva funció. Demà inventaran una nova manera de vendre els ximples al buit. En aquest tema són especialistes.